La pesca submarina es prohibeix dintre de la reserva marina i es prohibeix bàsicament perquè hi ha arguments que avalen que la pesca submarina el que fa és eliminar els individus que són els millors reproductors, els que d'alguna forma fan que els ous que ells llancen al mar són els ous que són més viables i que per tant tenen més possibilitats de subsistir. S'entén doncs que si el que es persegueix és tenir una reserva marina d'interès pesquer, allà on que amb un interès general es reprodueixi o faciliti la pesca, doncs els reproductors que tenen més garanties que la seva reproducció subsisteixi s'elimini. Per tant, la pesca submarina en aquest sentit queda prohibida. Però està permesa la pesca en canya, està permesa la pesca amb volatí, està permesa la pesca amb botera i està permesa també la pesca des d'embarcació al curt. En quant a la pesca professional, requerirà també d'una autorització anual i en aquest sentit hem de dir que no està permesa la pesca d'arrossegament i de l'encerclament en l'àmbit de la reserva marina i que bàsicament el que està permès és la pesca amb nanses, la pesca amb armallades, la pesca amb palangre i el marisqueig professional. En principi, el funcionament en l'àmbit de la reserva per totes aquestes activitats està subjecte a quotes que en aquests moments també estan en negociació per part de la Confraria de Pescadors. I en quant a activitats didàctiques i pedagògiques en l'àmbit de la reserva marina estan permeses sense restricció d'activitat i per tant buscant aquesta sensibilització i educació ambiental que permet un àmbit de reserva marina d'interès massiu. En quant al lleure nàutic, som tots conscients que aquesta és una zona en què la nàutica té un pes molt important, que la pressió que suposa per la costa de la nàutica suposa també haver de regular i en aquest sentit dir que està permès la navegació dins la reserva amb tota mena d'embarcacions a motor i a vela, lliure navegació, no cal comunicar que es navega en aquesta zona a l'òrgan que gestionarà la reserva marina, que s'admet el fondeig lliure en la franja litoral i que, lògicament, això cal compatibilitzar-ho amb les zones on es detecta praderies de posidònia. I també està permesa la navegació dins la reserva amb tota mena d'enginys flotants, tal com són els patins, la vela lleugera, els caiacs. Per tant, aquestes són activitats permeses. Penso que val la pena d'aclarir perquè aquesta és una ordre ministerial que està en un procés de redacció definitiva, per tant, el que hem dit està en aquests moments en negociació des de diferents sectors, des de els diferents ajuntaments i també per part de la Generalitat de Catalunya. Estem en un procés molt final de redacció d'aquesta ordre ministerial i, per tant, amb la previsió que en les properes setmanes aquesta ordre ministerial pugui ser publicada, però en aquests moments hi ha aquest treball conjunt de les diferents administracions perquè sigui una ordre ministerial que doni resposta a la majoria de peticions dels sectors, tenint en compte també l'objectiu que es persegueix, que és la preservació del medi. Jo penso que cal aclarir que el que des del sentit comú es proposa és regular, no es proposa prohibir res, tenint molt clar que la pesca submarina és l'única activitat que queda prohibida, però que la resta d'activitats el que es proposa és la seva regulació. Ho fem des de, en aquest sentit, des de l'Ajuntament de Palamós hem donat suport a la iniciativa des del primer moment i ho fem tenint molt clar que el mar és un recurs econòmic per al nostre municipi, ho ha estat, ho és i volem que continuï sent entès com un recurs que va lligat a la nostra identitat, que el sector pesquer forma part de la nostra història, però que també al llarg de la història hi ha hagut d'altres sectors que s'incorporen a la identitat marítima del nostre municipi, i en aquest cas el sector de la nàutica, el sector del submarinisme, que veuen el mar com un lloc allà on gaudir del medi i on volem que això es pugui continuar fent durant molt de temps. Dic això perquè segurament estem davant un canvi de model en la gestió dels recursos. Jo penso que a hores d'ara som tots molt conscients que els recursos són
finits, que aquests recursos que tenim els hem de preservar perquè en un futur puguem continuar gaudint d'ells, i amb l'ànim de continuar gaudint d'aquests recursos proposem una protecció del nostre medi, per tant, en aquest cas, del fons marí. I penso que tenim exemples molt clars al nostre municipi. En un moment de la nostra història, ara fa uns quants anys, es va proposar la protecció del territori. A hores d'ara, l'exemple de Castell per nosaltres és el millor exemple, i el que estem proposant és que la protecció que tenim en el territori la puguem estendre en el mar, amb l'ànim de protegir un entorn que volem que futures generacions el puguin continuar gaudint. Per tant, en aquest canvi de model en la gestió dels recursos és on proposem aquesta reserva marina d'interès pesquer i on ho entenem com una aposta estratègica de futur per la Costa Brava en general. Possiblement aquesta sigui la primera reserva marina d'interès pesquer de Catalunya, però penso que per als inputs que ens arriben no serà l'última. Aquest és el camí si en el futur volem continuar gaudint d'aquest medi que és el mar, el fons marí, el paisatge, el litoral. I des del nostre Ajuntament hem pres accions en els darrers anys de protecció del nostre litoral i ara el que fem és donar suport a una iniciativa que sorgeix de la confraria de pescadors, però que entenem que en la corresponsabilitat que suposa la gestió del medi nosaltres li donem suport. I és en aquest marc de treballar per al futur allà on creiem que aquesta proposta de reserva marina d'interès pesquer té valors innegables i que per nosaltres són indefensables. Jo acabaria amb una frase que en Ramon Folch, en tant que adherit a aquest manifest que ha sorgit des d'una plataforma que impulsa la reserva marina d'interès pesquer i dona recolzament, ha deixat palès a la web allà on ell pot adherir-se i ho ha fet, i diu molt clarament: tothom hi guanyarà, fins i tot els que hi estan en contra. Jo penso que el gran valor d'aquesta reserva és que és una reserva per tots i que, per tant, en el futur, el fet de millorar el sistema i que el medi marí estigui protegit és un guany per tots. Per als que tenen barca, per als que no en tenen, per als que ara el fan servir, per als que el faran servir en el futur i fins i tot per aquells que veuen com la regulació li pot comportar haver de canviar els seus hàbits en aquest mar, però que en qualsevol cas el que es persegueix és que puguem gaudir uns quants anys més o per sempre, però en qualsevol cas toca prendre mesures que suposen en aquests moments que hi hagi manifestacions a favor, manifestacions en contra, però que pensem que aquest és el camí a seguir per garantir el futur. No repetiré el que l'Aldés ha explicat, que crec que ha sigut suficientment clar, però deixeu-me expressar una mica el per què passa o les reaccions que es produeixen d'altra manera lògica respecte a un plantejament com el que estem plantejant. A veure, jo alguna vegada en els plens he dit que les persones ens està passant alguna cosa, en la mida en què cada cop que fem una llei o una ordenança vol dir que pretén regular les activitats que nosaltres tenim que fer. Això vol dir que depositem en la societat els valors que les persones tindrien que tenir. Però això, evidentment, darrerament està sent així i, a més, si ho expliquem, entenem ràpidament que malauradament és necessari. Per exemple, i em sembla que en algun moment ho hem expressat en les reunions que hem tingut amb els col·lectius, de dir, escolta'm, la llei antitabac en el seu moment, lògicament, tots estaven d'acord amb l'objectiu, que és que suposa una millora de la qualitat de vida. El que passa és que quan entres amb el discurs específic ja, el que fuma, amb bona lògica, doncs suposa, el que entres en el debat, en el fons suposa, no en el debat en si de com regular-ho, sinó suposa a la major. Al final el que vol és seguir fumant obertament i ja tenen una actitud responsable i això genera aquest debat o aquesta actitud en contra, a pesar que el discurs central hi estan absolutament d'acord, tots hi estem d'acord.